Estem al cor de la Suïssa, un funicular, i ens ha portat a aquest llac que és d'una bellesa increïble, enmig de les muntanyes. Una cosa única. Jo quan torni a néixer vull néixer aquí. Les 17 km, c'est beaucoup de temps. Nous avons trouvé des altitudes de la neige cette année d'environ 16 ou 17 mètres. Estem pujant l'Oberal Pass, que Déu-n'hi-duret, A dalt hi ha neu. Bufem, bufem. Això es defineix en dues paraules: impressionant. Has vist que hi havia que esquiaven? Sí, sí. Que brutal, això. Komst op de Landtogshop is gereserveerd voor een groep. Komst
bis unten am Zugschluss bitte. Hola. No. A la neu vam fer el trineu, però no... I ens estreiem ben forts mentre diem adeu-siau. Adeu-siau!